aquest sopar de la resistència que vam convocar perquè fem un canvi d'editor. En Xavier Borràs ha decidit que Pelegui ha de fer d'editor, però continuarà fent articles, més ben dit, porta una marxa, que em sembla que aquest mes ja hi posa 2 o 3 d'articles, i l'edició la farà en Quim Banyó, que ja l'ha feta, i que té la sala d'art aquí a Sant Joan de les Abadeses. Llavors, esperem que tot això continuï, perquè hem de mirar d'arribar aviat al número 100, estem en el 80 i pico, i comptem amb la col·laboració dels de sempre i els que s'hi vulguin afegir, i més. I això és tot el que hem de dir. Per tant, moltes gràcies a tu, Xavier, per tots aquests anys que hem passat junts i que ens ho hem passat tan bé, i amb aquests moments complicats, difícils, però que es poden dir, la resistència, si és un mitjà per dir coses i tot plat, les diem, i doncs moltes gràcies a tots. Fins que vam començar el febrer del 2016, 17? Perdó, 17, és a dir, ja ha fet 7 anys, el febrer del 2025 per avui. Després de 7 anys, jo havent ja estat jubilat per força de la meva feina de salariat, doncs ja estava una mica esgotat de fer tantes coses, perquè no només feia això sinó moltes altres. No dic que m'ho hagi quitat el metge, que em diuen aquí dalt, m'ha quitat això, però gairebé m'ho he quitat jo mateix, i dic, bueno, ja està bé. I ara em dedico a la vida contemplativa. És una vàlvula d'escapament, jo ho agraeixo molt perquè és com una mena de teràpia, i després va puc anar al psiquiatre. Sí, no, és veritat. Però com que també m'he trobat en la situació d'en Banyó i d'en Xavier d'editar una publicació a una revista, jo vull afegir l'agraïment, l'admiració per la feina que ha fet. Gràcies, Eduard. També és el moment de recordar els que no hi són, com Antoni Mina, que va ser un gran col·laborador de la resistència. Des del primer moment. I sempre puntual, i l'Antoni sí que no fallava. ens va enviar articles fantàstics i fins i tot la setmana mateix de morir-se encara ens va enviar l'article. Simplement dir-vos que algú li ha dit alguna vegada que no en el nan, la seva persistència i la seva capacitat per convèncer els propis i estrans. Algú que ho pugui explicar? Algú que ho pugui explicar. Algú que que no, en el nan? Però és veritat que jo que vinc d'un món molt allunyat del món de la cultura, com la resistència té aquest substrat, sens dubte. Per mi ha estat una descoberta i he de dir que ja amb l'edició del número anterior, on vaig tenir la primera participació amb la inestimable ajuda d'en Borràs, ostres, m'ho passo molt bé. I ara estava esperant els vostres escrits per veure què explicàveu en aquest número. I la veritat és que és una oportunitat molt maca d'obrir un món que professionalment jo no m'hi havia dedicat mai. I entre la galeria i la participació en la resistència, el poder compartir taula avui amb vosaltres, estic descobrint moltes coses molt interessants.